la seva vida no té temps per tenir temps per a tot. I no disposa de moments per tenir moments per a tot allò que vulgui. El Coelet va equivocar-se en dir això. L'home necessita odiar i estimar a la vegada. Plorar i riure amb els mateixos ulls. I amb les mateixes mans llançar pedres i també recollir-les. Fer l'amor en la guerra. I fer la guerra en l'amor. I odiar. I perdonar. I recordar. I oblidar. I endreçar. I desendreçar. I menjar i digerir allò que la llarga història fa al llarg de molts anys. L'home en la seva vida no té temps. Quan perd, cerca. Quan troba, oblida. Quan oblida, estima. Quan estima, comença a oblidar. I la seva ànima és culta i molt professional. Només el seu cos és sempre un afeccionat. Prova i l'esguerra, no n'aprèn i es confon. Ebri i sec. En els plaers i en els dolors. A la tardor moren les figueres. Arrugades i plenes de figues i dolçor. Les fulles caigudes se'ls assequen a terra. I les branques despullades ja apunten vers aquell lloc on hi ha temps per a tot.